En aquesta sessió el que explicarem és el neolític a la Xina. Per explicar aquest neolític, una de les coses que veurem serà presentar quins mètodes i quines fonts es fan servir per estudiar aquest període, un període, com ja sabeu, que no tenim restes documentals escrites i, per tant, hem de fer ús d'altres materials per poder-lo interpretar. Definirem el que és agricultura, definirem el que són les cultures neolítiques, veurem diferents teories que ens ajuden a interpretar què va passar en aquest període, per exemple, la teoria de les zones nuclears i la teoria de les esferes interactives, i veurem breument també algunes de les manifestacions de la cultura material que tenim, per exemple, la ceràmica o les restes funeràries, que és un tema que desenvoluparem també el que és més endavant en altres sessions. Els elements fonamentals que defineixen el que és el neolític són tres: és l'agricultura, la ceràmica i el sedentarisme. El sedentarisme, que pot ser més o menys complet, si a vegades es parla de semisedentarisme o de sedentarisme complet. Les societats com que es dediquen al cultiu s'estableixen en un espai concret i durant un temps perllongat de temps. A més, com que han de guardar els productes de la collita, fabriquen el que és la ceràmica. I precisament aquesta ceràmica és una de les restes bàsiques que tenen els arqueòlegs i les arqueòlegues per analitzar el que són aquests diferents períodes on encara no tenim aquests documents escrits. A banda de la ceràmica, també es poden analitzar el que són les restes funeràries o es pot analitzar les mateixes restes que ens deixa l'agricultura, les llavors que ens han arribat, etc. En quant als mètodes que es fan servir, doncs són molt variables i tots pertanyen més o menys al que és dintre l'àmbit de la disciplina de l'arqueologia, l'arqueobotànica, etc. Per exemple, es fa servir el que és l'estratigrafia, que són els anàlisis dels diferents estrats del terreny, o es fa servir, per exemple, el que és la datació a través del carboni 14. El territori xinès, com ja vam veure a la sessió número 7, dedicada als mapes de la Xina, vam veure que hi ha aquesta divisió entre un nord, on bàsicament les cultures neolítiques es dediquen al cultiu del mill, i aquest sud, on bàsicament les cultures neolítiques es dediquen al que és el cultiu de l'arròs. Recordeu també que, a banda de poder complementar cada una d'aquestes sessions amb els enregistraments que he fet anteriorment, també ho podeu complementar amb els coneixements que heu adquirit assignatures com, per exemple, geografia o economia mateix. Així, en aquest neolític, el fonament de la supervivència dels seus habitants és l'agricultura. Però cal definir mínimament el que és l'agricultura. L'agricultura l'hem de definir dintre del que és el marc de la gestió dels recursos naturals i podríem dir que és la domesticació de les plantes amb l'objectiu d'alimentar els éssers humans. Ara bé, això que pot semblar tan obvi, no ho és tant, perquè si fóssim especialistes en aquesta època, caldria que establíssim molt bé quin és el grau de domesticació de plantes que hi ha. És a dir, és molt diferent o hem d'establir bastant clarament quina és la frontera entre gestionar una planta i haver-la domesticat completament, aquesta planta. I això és interessant sobretot pel que veurem també per la part de Japó, on el neolític japonès, el Jomon, sí que té ceràmica, sí que té sedentarisme, però en canvi té un grau d'agricultura que encara s'està acabant allò de definir. Amb l'anàlisi de les plantes i del procés de domesticació que tenen en cada una d'aquestes etapes, es pot fer recerca de diferents temes. Per exemple, us dono alguns articles, per si algú li interessa molt el tema i vol ampliar. O sigui, amb l'anàlisi d'aquestes plantes i de la domesticació, per exemple, es poden seguir el que són les rutes d'expansió d'un cultiu determinat. Per exemple, les rutes d'expansió del que és l'arròs. I d'aquesta manera també es pot deduir i interpretar quines van ser els diferents moviments de població, és a dir, els que anaven aportant el que és el cultiu d'arròs, els que anaven extenent el que és el cultiu d'arròs, quins moviments feien, cap a on anaven, per què, etc. Es pot saber, dintre d'aquests moviments de l'arròs, quines són les portes d'entrada, els moviments migratoris poblacionals que van portar el que és el cultiu d'arròs, en aquest cas irrigat, cap a l'arxipèlag japonès.
Es pot saber també el que és la diferent genealogia d'una espècie. Per exemple, aquesta és la genealogia de les espècies modernes que tenim de l'arròs, i això és particularment útil, segons els investigadors, perquè serveix per investigar i per trobar solucions, sobretot el que és l'actual desaparició de determinades varietats de l'arròs. I per això el que es fa és fer recerca, investigar d'on prové cada una de les varietats que tenim ara i quin ha estat el seu origen i on es poden trobar restes, doncs, que ens determinin el que són les espècies actuals. Si mireu aquí, després ho comparem amb el que és el mapa de les cultures de l'arròs, moltes d'aquestes denominacions de l'arròs en aquesta genealogia provenen precisament d'aquestes cultures que tenim, d'aquests noms que tenim, de les diferents cultures neolítiques. Per exemple, aquí tenim Yangshao, Longshan, Hemudu, Jiangsu. Ja veurem que aquestes són diferents zones on situem el que són les diferents cultures neolítiques. No només es fa recerca en l'arròs, també és un camp d'estudi bastant ample, el que és el mill, i en aquest mill el que es tracta bàsicament és d'intentar saber quin va ser la primera varietat del territori japonès. I després també podem trobar altres estudis, com per exemple els murs que han combinat entre el que és el mill i l'arròs. Per definir quin grau de domesticació té cada planta, el que s'analitza és això, els fitòlits. Aquí teniu la imatge. Aquests fitòlits són les restes mineralitzades de les plantes i ens indiquen, ens donen informació per saber si una planta està més o menys domesticada. Per exemple, aquí en aquesta imatge, aquí teniu el fitòlit d'aquesta imatge, aquesta planta estaria menys domesticada i aquesta estaria més domesticada. Quins elements ens indiquen aquestes diferències? Per exemple, està menys domesticada si té el que s'anomena els raquis menys rígids. En canvi, està més domesticada si té aquests raquis més forts. També una diferència seria la sincronització entre tot el grup de plantes que cultives. Per exemple, aconsegueixes tenir un grau de domesticació més gran quan aconsegueixes que les plantes madurin totes al mateix ritme. I aleshores tu el que pots fer com a agricultor és fer la collita de totes alhora. I això t'estalvia el que és molt, molt temps i t'augmenta la producció, la productivitat, etc. També el que et dona pista sobre si estan més o menys domesticades és el pes del producte, dels exemplars. Tot plegat s'ha aconseguit a través de la selecció artificial i l'objectiu d'aquesta domesticació és que la planta t'aporti més quilocalories, que aporti més quilocalories a l'ésser humà i el que es tradueix en una millor alimentació. A més, a mesura que es domina aquesta agricultura, també es pot obtenir el que és més excedent de producte. És a dir, a mesura que tu sofistiques el que és el mètode agrícola, pots obtenir una part del producte que pots dedicar a pagar algun servei a algú. Tens un excedent. Aquest excedent potser serveix per pagar un líder que fa els rituals i que aquest líder et diu que si li pagues et protegeix de la fúria dels déus. O aquest excedent, per exemple, et pot servir per pagar un líder que et diu que et protegeix dels altres poblats que volen venir a robar-te els teus cultius. Aquesta paga amb excedent a un líder el que permet és que es vagi acumulant poder a mans d'uns quants. I d'aquesta manera, en aquestes societats es va incrementant el que són les diferències entre la població. Fent un resum de tot aquest període neolític, podríem dir que el que veiem és el desenvolupament del que s'anomena les cultures neolítiques. Podríem dir que hi ha un progressiu augment de la complexitat, això que us he dit, hi ha un augment de l'acumulació de riqueses en mans
d'uns quants, i també hi ha un augment d'intercanvis entre els diferents poblats. Podríem dir també que hi ha un augment i una diversificació del ritual, és a dir, hi ha algú del poblat que es dedica a fer el ritual i a fer l'endevinació i advertir sobre si ve una tempesta o advertir sobre si ve un poblat a robar-te o no. Al llarg d'aquest període també hi ha un augment de la violència, hi ha un augment de la competència entre els diferents poblats i éssers humans. I al llarg d'aquest temps també hi ha això, un pas de les societats igualitàries a les societats que s'anomenen desiguals. En quant a les cultures, aquest desenvolupament de les cultures. Primer hem de definir el que són aquestes cultures que es van desenvolupant el que és per tot el territori. Per cultures entenem o podem entendre el que és tot el ventall de trets culturals d'una regió. Són espais que comparteixen trets comuns segons les restes arqueològiques que hem trobat. Segons, per exemple, en aquesta cultura tots els habitatges segueixen un mateix patró, totes les restes funeràries també, tota la ceràmica segueix el mateix tipus de decoració i totes les eines són més o menys similars i són diferents a aquesta cultura d'aquí, on totes les restes segueixen un patró similar i són diferents a totes les cultures, perdó, totes les restes que podem trobar aquí. És a dir, cada cultura té els seus trets diferencials propis i diferents als de les cultures veïnes i que conviuen paral·lelament durant el mateix temps. Sí que hi poden haver el que són intercanvis i contactes entre elles. O sigui, sí que s'han trobat objectes d'aquí que van a parar aquí i aquí la tasca del prehistoriador, de l'arqueòleg, és intentar deduir per què aquesta cosa que en principi s'ha fabricat aquí, forma part d'aquesta cultura, la trobem aquí. Si és a causa d'un intercanvi o si és a causa del pagament d'algun tribut o és que hi ha comerç o què està passant. És a dir, els contactes poden ser més o menys complexes entre aquestes diferents cultures. El que sí que s'ha d'advertir és que en aquesta etapa encara no podem separar la civilització. Si volguéssim parlar de civilització, això ja implicaria que tenim un desenvolupament més complex de la societat. Vol dir que en una civilització ja existeix l'urbanisme, ja existeix l'escriptura, la metal·lúrgia, existeix un pensament religiós més o menys organitzat, per exemple. És a dir, aquí, en aquest neolític, encara parlem de cultures i sí que ja començarem a parlar de civilitzacions, el que és l'etapa següent en el bronze. També cal dir que l'anàlisi del que són aquestes cultures és un procés que podem dir que no s'acabarà mai. És a dir, els arqueòlegs estan treballant contínuament per definir com eren, quins contactes tenien entre elles, perquè en realitat el que és la definició exacta del passat no pot existir. Només el que podem fer és aspirar a aproximar-nos a tenir un coneixement limitat d'aquest passat. Per això existeixen diferents interpretacions a l'hora de definir el que és aquest període neolític. Per exemple, aquí us exposo que són les teories més conegudes, que són les que va proposar aquest arqueòleg. Ell, aquest estudiós, el que va fer és dir dues teories bàsiques, ell mateix, al llarg de la seva vida. La teoria que aquí hem posat número 1 la va formular primer, i la teoria número 2 la va formular més tard en la seva vida i arran de descobriments arqueològics que es van produir. És a dir, podríem dir que ell mateix es va corregir al llarg de la seva vida. La primera teoria s'anomena el de la zona nuclear. I segons aquesta teoria, ell considera que la cultura originària de la Xina és la del mill i que se situa aquí a Yangshao. És a dir, per ell, la primera cultura que va sorgir és aquesta,
És aquí on van sortir els primers pobladors del Neolític, els primers cultivadors de mill, i ell considera que cap als 5.000 abans de la nostra era aquesta cultura es propaga cap al nord-est i al nord-oest. És a dir, hi ha un procés d'irradiació, podríem dir, d'aquesta cultura cap a diferents bandes. És a dir, hi ha aquesta irradiació des d'un únic, des d'un únic punt. Anys després, pel desenvolupament del que és les troballes arqueològiques que es van anar trobant, ell reformula aquesta teoria i la canvia per aquesta de les esferes interactives. A través d'aquesta teoria de les esferes interactives, ell considera que sorgeixen diferents cultures de forma paral·lela. Sorgeix aquesta, sorgeix de Wenko, sorgeix aquesta més al sur, etc. I, segons ell, aquestes conviuen de forma paral·lela en el temps, segons ell, arriba un moment cap al 4.000 que comencen a intercanviar informació entre unes i altres, canvien informació, intercanvien també material i, finalment, al 3.000 convergeixen. Convergeixen en el que, segons ell, considera que és una única cultura o civilització. Bé, aquestes són les dues teories que planteja aquest arqueòleg, però després aquí no podem afegir una altra, que seria una tercera via, com si diguéssim una tercera via que plantegen altres estudiosos i que matitzen sobretot el que són les datacions. Es considera que encara al 3.000 no es pot parlar d'una unificació de totes les cultures i molt menys de l'origen d'una única civilització. En aquest matís, en aquestes teories més recents, el que es considera és que continua la variabilitat durant un temps molt més perllongat de temps que no pas en aquest 3.000. I una evidència que tenim d'aquesta variabilitat contínua és el que veurem a l'etapa següent, a l'edat de bronze, on trobem encara el que són diferents civilitzacions convivint en el mateix territori. Diferents civilitzacions que sí que poden tenir més o menys contacte entre elles, però que en definitiva no formen part ni molt menys d'una única civilització o cultura. Si transportem el llenguatge del Neolític. En qualsevol cas, actualment es considera que hi ha dues etapes ben diferenciades en aquest Neolític. Una seria el primer Neolític, l'altra seria el darrer Neolític, com vam veure a la sessió dedicada als mapes. A cada una d'aquestes etapes hi ha cultures que evolucionen de manera diferenciada amb més o menys intercanvis entre elles. Aquestes cultures del Neolític final han substituït aquestes cultures del Neolític primer. És a dir, les d'aquestes a l'inici desapareixen i n'apareixen de noves cultures amb trets culturals diferenciats, amb una nova ceràmica, una nova decoració, unes noves tradicions funeràries, etc. I aquí la tasca de l'investigador és tractar de saber per què d'aquesta substitució, què els va passar als habitants d'aquí, si realment van desaparèixer, si van morir tots, o bé hi ha una substitució de cultura i en canvi no de cultura. Són les coses que s'intenten de deduir a través de la recerca que s'està fent. Si volguéssim fer el que és un esbós de totes aquestes cultures neolítiques, aquí, per exemple, veiem aquesta de Yang Shao, per anomenar-les, de la imatge de Yao, aquestes serien les que formen part d'aquest primer neolític. Un esbós així ràpid de cada una d'aquestes cultures, podríem dir, per exemple, que la de Yang Shao, aquesta cultura se situa el que és sobre les terres de l'Oest. Mireu la sessió dedicada als mapes. Aquí la població és semisedentària, els poblats estan rodejats per foses,
La subsistència es basa en l'agricultura, però també practiquen el que és la caça, la recol·lecció i la pesca, i per complementar el que és el cultiu del mill, també cultiven el que és la soja, cebes, préssecs, albercocs, col, nous, moreres, cànem, per exemple. S'observa certa especialització a nivell artesanal i s'observa també el que són la presència de població més gran, de vells, que tenen funcions religioses i cerimonials. I també s'observa la presència d'un líder que a vegades normalment coincideix amb el que és aquesta persona que té funcions religioses. També es comencen a observar que són jerarquies basades en el parentiu. En aquests poblats de Yangshao normalment hi ha una casa, que és la central, també hi ha presència de forns de ceràmiques, hi ha un espai que fa la funció del que són els cementiris. Els cementiris són on s'evidencia aquests inicis de diferenciació social. Es diu que hi ha cert benestar en aquests poblats. Es diu, per exemple, s'ha deduït que la mitjana d'alçada és d'1,70 m i que el 54% de la població moria entre el que són els 30 i els 50 anys. Us deixo aquí un enllaç d'un vídeo que està fet que és aquest fragment d'imatges que us he posat. És molt interessant perquè està fet en el museu del que es considera el poblat principal d'aquesta cultura de Yangshao, que és Banpu. I aquí podeu veure, per exemple, el que és una simulació de com construïen el que són les cases, de la disposició d'aquestes cases dintre del poblat, etc. La ceràmica que tenim d'aquesta cultura de Yangshao és una ceràmica que és vermella, amb decoració bàsicament negra. Tenim tot tipus de decoració, pot ser figurativa com abstracta, o sigui, poden haver flors, ocells, peixos, com elements d'abstracció. De fet, aquí hi ha un inici del que és la geometrització de la decoració, que ja veurem a la sessió dedicada a la cultura material, i és una ceràmica feta sense torn. També cal dir sobre la importància d'aquesta ceràmica, que és a partir de la ceràmica, a partir de les seves diferències, que els investigadors el que fan és establir les diferents fases. I aquí també ens complica bastant les coses perquè per alguns investigadors algunes de les cultures es poden confondre amb les fases. És a dir, per alguns investigadors sí que hi ha dintre de Yangshao el que s'anomena la fase de Banpu i per altres hi ha a dintre de Yangshao mateix el que és la fase de Magia Yao, quan en realitat per altres investigadors aquesta fase no és una fase, sinó que és una cultura independent. I aleshores el que fan els arqueòlegs és intentar allò diferenciar, a veure què és realment una fase de Yangshao, què és realment una cultura independent de Yangshao. Aquí tenim, per exemple, diferents mostres d'aquestes diferents etapes, on el tipus de ceràmica seria aquesta i les diferents decoracions que trobem en aquesta ceràmica ens indicarien això. Diferents etapes dintre de la mateixa fase de Yangshao. Per exemple, aquest gerro que us ensenyo aquí és un dels més cèlebres, que seria aquest gerro que té aquesta representació d'un ocell, d'un peix i d'una destral. I aleshores el que es tracta d'averiguar aquí és fins a quin punt aquesta peça de ceràmica era per guardar el gra, fins a quin punt era una eina utilitària o fins a quin punt potser era un gerro ritual, no? Per la representació que té, que alguns interpreten des de la banda del xamanisme, per la presència d'això, d'aquest ocell, d'aquest peix, d'aquesta destral, i que són un tipus de representació, aquests tres, ocell, peix i destral, que veurem que es va repetint al llarg de tota l'època. Yangshao també
és cèlebre, i segurament ja ho coneixeu, cèlebre per aquestes restes funeràries. Aquestes restes funeràries el que trobem són els cadàvers de diverses persones, i en aquesta mateixa tomba també tenim el que és així una representació d'un drac, aquí hi ha el dibuix, el que és un drac i un tigre. Aquí tenim un cos, aquí un altre, aquí n'hi hauria un altre, una combinació, sembla que és d'una família, perquè recombina el que són restes de gent adulta i de nens. Com a curiositat, hi ha aquest historiador que el que fa és interpretar la disposició d'aquestes restes funeràries, d'aquests cadàvers, o interpreta en clau astronòmica. És a dir, diu que aquestes restes tenen a veure amb la disposició dels elements cosmològics. Si voleu, ho podeu trobar aquí en aquest article, on ell bàsicament interpreta el que són les restes, no només d'aquesta tomba, d'aquestes restes funeràries, sinó també d'algunes de les decoracions de la ceràmica, ho interpreta en clau astronòmica, mirant això, comparant la disposició de la decoració amb la disposició dels elements celestes. Un altre tipus de cultura, la Hongshan, que estaria aquí, més al nord, estaria aquí. En aquesta cultura, situada al nord-est, és interessant perquè aquí ja trobem el que són els primers elements de jade. Objectes de jade, per exemple, com tenim aquest, que és un dels més cèlebres, que és aquest porc dragó, podríem dir, d'aquesta forma d'animal mixta. També trobem algunes estàtues femenines, també trobem ja alguna elaboració de bronzes, a les etapes més avançades. I també trobem ja el que són els ossos oraculars. I una cosa que ens hem de fixar aquí, i que podem lligar amb l'etapa posterior del bronze, és aquest tipus de decoració que ens pot recordar bastant el que són les decoracions que trobarem en els bronzes i amb el que és el Tao Tie. Que ja veurem. I que el que ens representen és un animal així semi-mitològic, com podem trobar, per exemple, aquí el que són els ulls, els ullals, el que són les potes, i ja ho veurem. Una altra cultura, la de Wenku, que se situa aquí. Aquesta també és basada en el mill. Es considera que és més complexa que la Yang Shao, i aquí també apareixen aquestes restes de closques de tortuga a través de les quals es fa l'endevinació. Una altra cultura, la de Hemudu, que estaria aquí més al sud, i aquí ja canviem de cultura, perquè aquí la base econòmica ja és l'arròs. O sigui, aquestes que hem vist abans, la base econòmica és el mill, i aquí la base econòmica és el cultiu de l'arròs. Aquí també tenim presència no només de ceràmica, sinó també que s'han trobat restes de cultura de fusta lacada. I aquí tenim una innovació, que és que les cases són rectangulars. Això pot indicar, segons els intèrprets, pot indicar un augment de la sofisticació social. Es considera que les societats menys sedentàries tenen el que són les cases de planta rodona. I, en canvi, les més sedentàries, les que es mouen menys, tenen el que són els fonaments de les cases en base rectangular. Per què? Perquè són fonaments, són cases, les rectangulars, que es poden ampliar. En canvi, les rodones costa més el que és fer aquesta ampliació. El tipus de ceràmica aquí
és diferent. També trobem aquests instruments musicals en aquesta cultura, i aquí el tipus de ceràmica, com veieu, és essencialment diferent de la que hem vist aquí a Yangshao i a... Ja ho ampliarem. El neolític final, o sigui, què diferencia aquest neolític? Primer, el neolític final. En aquest neolític final ja tenim un augment de la circulació, de béns i d'informació entre les diferents cultures, s'intercanvien ja més coses, trobem un augment de la concentració de la riquesa, aquests excedents agrícoles es van acumulant en mans d'algú, per això ja es parla del pas a una societat desigual. Tenim l'augment de les fortificacions, es detecta, per tant, violència exterior, o sigui, gent que està en competència pels recursos, i tenim una creixent importància del ritual, que bàsicament es veu també pels canvis que té aquesta cultura material, que té aquesta ceràmica, en què progressivament deixa de ser utilitària i passa a ser una unes peces bàsicament destinades al que és el ritual. Les cultures d'aquesta etapa final del neolític serien, per exemple, aquestes, com he dit, substitueixen els anteriors. No se sap ben bé si substitueixen el que és la genealogia de la població en si, o són noves poblacions que ocupen el territori de les anteriors. Com veiem, aquí domina el que és la dominació aquesta de Longshan, que a partir d'aquesta denominació ens agafa, la cultura agafa el nom de la regió i d'aquest Longshan accepta aquesta cultura d'aquí, la Qijia i la de Liangsu. I aquí, en aquest neolític final, ja trobem una cosa molt important, que és aquest cultiu combinat del que és l'arròs i el mill. Aquest cultiu combinat és molt important a nivell econòmic. Per què? Perquè bàsicament ens possibilita a aquestes societats disminuir la seva vulnerabilitat. És a dir, si com més monocultiu facis, més vulnerable ets, com menys monocultiu facis, menys vulnerable ets. Més pots suportar el que és, per exemple, si arriba una plaga o et destrueix tot el que és l'arròs, sempre et queda el mill. És a dir, el cultiu combinat de dos productes principals sempre és molt millor pel que és la supervivència d'aquesta població. I aquí, per tant, es fa el cultiu combinat del que és els dos productes, l'arròs i el mill. Sobretot es detecta a les cultures de Longshan, cultiu combinat d'arròs i de mill. A Longshan la població ja és completament sedentària, és plenament sedentària. Aquí ja les cases són rectangulars i aquí ja es detecta, per exemple, el que és la domesticació de gossos, de porcs, d'ovelles, de vaques i fins i tot de búfals per la... O sigui, es fa una ramaderia ja força complexa. I tota aquesta combinació de productes, tant animals com vegetals, també el que et possibilita és tenir una dieta molt més variada. Això vol dir que pots tenir gent que visqui més anys, això vol dir que aquesta gent que viu més anys pot elaborar un tipus de pensament més complexa, etc. Com veiem, aquest seria la representació de la ceràmica d'aquest període. És una ceràmica que és molt fina. Aquestes parets són, si les veiéssim de prop, són realment molt fines. I aquí realment és bastant evident que aquesta peça està més destinada al que és el ritual que no pas al que és a guardar, el que són els productes. A més, també es pot dir d'aquesta peça que aquí ja ens indica que la població té un control del que són les temperatures del forn molt elevat. O sigui, aquí ja saben controlar tot el que és
a l'element foc, a l'element de l'ús dels forns, i aquest control del foc és clau pel que serà l'origen de la metal·lúrgia. O sigui, una societat que no controli el foc, que no controli els forns, que no sàpiga a coure les peces ceràmiques, després és molt difícil que passi aquest pas a una metal·lúrgia evolucionada, com és el cas de la Xina, on la metal·lúrgia es desplega en el període següent i realment es desplega d'una manera molt potent. Per exemple, una altra cultura que trobem és aquesta de Liangsu, que es continua amb la presència aquesta del jade, un jade que és força difícil tant de trobar com de fabricar. Aquí us poso unes imatges també d'un vídeo que podeu mirar on es veu la complexitat aquesta en l'elaboració del jade. Aquesta cultura de Liangsu correspon això, a aquest neolític final. Aquí tenim presència desenvolupada del que és la producció d'aquest jade. Un jade que s'intercanvia en les diferents altres cultures que té el revoltant. I entre les peces d'aquest jade en trobem, per exemple, trobem aquestes peces, el song i el pi, i que són peces que podríem dir que són plenament allò per un ús ritual, és a dir, no tenen el que és una utilitat, no són ni per guardar gra ni per guardar líquid, sinó que la utilitat que tenen bàsicament és una funció de ritual. Això ens evidencia en el que són les restes funeràries del període en què trobem aquestes restes funeràries associades al que és aquest pi, aquest song. Per exemple, aquestes són les imatges d'un enterrament on el cos estava doncs, cobert amb totes aquestes peces. Aquests enterraments, amb aquesta presència de jade per sobre, què ens indiquen? Ens indiquen, bàsicament, que hi ha desigualtats internes. És a dir, no tots els enterraments disposaven d'aquests elements per sobre. No tots els enterraments estaven acompanyats d'aquestes peces de jade. Només alguns individus del poblat. Això vol dir que hi ha individus desiguals, que hi ha desigualtats internes dintre del que és el mateix clan. Això reflecteix el que és això, un òrgan que hi ha la presència del que podríem dir llinatges jerarquitzats. Aquesta etapa també ja es desplega plenament el que és l'endevinació, que ja hem citat que hi ha alguna presència en el Neolític primer, i aquí es desplega el que és aquesta activitat endevinatòria. Però podem parlar mínimament del que és aquesta tradició endevinatòria de la Xina. Aquesta tradició endevinatòria a la Xina relaciona principalment amb el que és el culte als avantpassats. Per què? Perquè qui exerceix d'endeví el que fa és contactar amb els avantpassats. I aquests avantpassats són els que li donen la informació que necessita, que respon a la pregunta que fa. L'objectiu, les preguntes que fa aquest endeví, l'objectiu que té és explicar el que és l'entorn immediat. És a dir, el que volen aquests endevins és principalment trobar una solució a factors relacionats amb el que és l'espai i el temps. Principalment el que volen saber són temes relacionats amb el que és la supervivència, el que són les collites o les guerres. De fet, podem dir que el per què es fan els ritus endevinatoris està molt relacionat amb el que és el mateix origen de l'escriptura. Amb els ritus endevinatoris, el que es vol endevinar o el que es vol controlar és el caos que suposa l'entorn immediat, el caos que suposa el clima, les sequeres, les pluges, els terratrèmols, els caos que suposa els possibles atacs d'altres clans que venen per a robar-te les collites, per exemple. L'endevinació el que pretén és ordenar aquest caos. És a dir, es vol fer quelcom de material del que és tot això
que t'envolta. Per què? Perquè l'ésser humà, les coses materials que crea ell mateix són molt més controlables que el que és la natura. De la mateixa manera, l'escriptura el que vol fer és del caos una cosa ordenada a través de les paraules. Les paraules que es posen a sobre una superfície i aleshores el caos de l'entorn es pot ordenar, es pot repassar, se'n pot extreure conclusions i d'aquestes conclusions es poden fer prediccions. L'endevinador, en definitiva, doncs, el que fa és intentar ordenar i fer prediccions. Normalment, qui endivina és el més eixerit del poble. És aquí els seus pares, potser, o els seus savis, li poden haver passat alguna informació i ell el que fa és dir que està endivinant coses relacionades amb la meteorologia. I així pot predir una tempesta o pot predir uns eclipses o un terratrèmol o un tsunami. I això simplement ho fa per la informació que té dels seus avantpassats propis o per la informació que té de l'observació dels animals o les mateixes plantes. Quan aquesta persona més llesta fa això, ens està dient que té una mentalitat realment racional i deductiva. És a dir, pretén deduir coses que no es veuen a partir d'indicis, que es veuen a la natura. Potser aquesta persona, per no desvetllar el secret, per no dir clarament que allò que endivina ho fa observant la natura, el que fa és iniciar un cerimonial que implica una manipulació d'ossos o de closques de tortuga amb el foc, com és el cas de l'endevinació a la Xina. I així aquestes marques que obté en aquests subjectes, aquestes marques que deixa el foc en aquests ossos o en aquestes closques de tortuga, ell diu que li permeten predir el que són els canvis de temps, els eclipsis, els terratrèmols, etc. Fent tot això, el que fa l'endevinador és un ritual. I això és molt important també, com veurem per la fase del bronze. El ritual és un element clau, és un concepte clau pel que són les fases següents, pel bronze, també veurem pel pensament de Confuci mateix, etc. És un concepte clau perquè el ritual equival a ordre i ordre equival a control. En els rituals el que s'estableix és que sempre cal fer el mateix i també s'estableix quin és el paper de cadascú dintre d'aquesta cerimònia. Tothom ha de saber qui és l'endevinador, tothom ha de saber qui no és l'endevinador, tothom ha de saber quan parla, on s'asseu, qui és que escolta i quin paper té cadascú en el que és aquesta cerimònia. I a l'època del bronze, aquest tipus de ritual, el que es farà serà a través del bronze, a través de l'element dels gerros que tindrem i que veurem que hi ha de bronze. I això serà el que veurem a la sessió següent. Us deixo també alguna bibliografia. Us deixo, per exemple, el que és... recomano, si us interessa el tema així del neolític, de l'agricultura, de com analitzar l'agricultura, etc. Us deixo aquestes recerques que ha fet un investigador d'aquí, el Jordi López Pujol, que ell és un botànic que investiga a la Xina sobre el que són aquestes etapes primeres de l'agricultura en el país. I la propera estació, el que us he dit, bàsicament el que veurem seran les civilitzacions del bronze a la Xina i partirem des de la cultura d'Erlitu fins a Chang, Zhou, veurem tota la seqüència i també veurem el que és Sanxin Dui, etcètera.